Bon dia a tothom. Des de la Torre del Manresà us volem ensenyar la proximitat que estem de les pistes de França, de Font-romeu, etc., de la Masella, de la Molina. Està sortint el sol, són les 10 del matí i fa un dia preciós. Si un dia voleu passar per la Torre del Manresà i voleu gaudir de la natura, de l'esquí, de la muntanya, dels rius, de les valls, dels productes autòctons d'aquí, del bon menjar, del bon tracte, a la Torre del Manresà trobareu l'allotjament que desitgeu. Us esperem a tots. Que passeu un bon dia.